Vaig poder dir i em vaig quedar mut. I Efigènia em tragué el cap d'entre les seues cames i se'm quedà mirant i va veure que la cosa no anava de broma, que m'estava fent blanc i morat i que no respirava. Tot atenent les meves indicacions em va fer un colp a l'esquena i aquell bocí que se m'havia entravessat en la gola i m'impedia de parlar i fins de respirar seguia el seu camí cap a dins de la panxa i llavors vaig aspirar tot l'aire que em cabia en els pulmons, que m'havia fet l'efecte que s'acabaria de colp i que em moria. I jo vaig sentir un alleujament immens i ella va veure que de mica en mica em retornava el meu color natural. «Què t'ha passat?», em preguntà de seguida Efigènia. «No ho sé, de sobte m'ha vingut una glopada i no me la podien passar». «Una glopada de què?». «Jo què sé, Déu meu, un grumollo, vés a saber, però què és això?». «Què passa ara, vida meua?». «Ah, sí, mira, no ho sents?». «Clar que ho sent, carinyo meu, és l'anellet que encara el dus posat». «No, no, no és així baix, és així». Li vaig assenyalar el meu estómac. Ella es quedà un instant atenta i després va dir: «No, jo no sent res. Acosta l'orella. És veritat, és com si... Valga'm Déu, carinyo, t'has engolit l'anell vibrador».